el fet de que comencés a dibuixar el Charlie Rivel sí que m'ha ajudat a simplificar, poguéssim dir, el traçat de línies per interpretar la seva figura. La seva figura m'acompanyava molt bé per la senzilla raó de que era senzilla, sense recarregament de coses per fer riure, i el seu humor no era de fer soroll, era de fer somriure a la gent amb poca cosa. Però la poca cosa és la gran cosa que ell tenia, i amb això, vulgues que no vulguis, la simplicitat dels meus dibuixos han anat quasi superant, no, el mateix dit, perdó, que m'equivoco, fent el camí paral·lel amb la seva manera d'actuar. La seva manera d'actuar els últims anys era el més simple possible, i un quedava astorat veient que el públic reia, no precisament per el que feia, sinó per el que no feia.